I avui, en l'entrevista, fem un lloc a la nostra literatura. Ens ocupem de l'últim Premi Blai Pelver de narrativa atorgat a Raons de sang i foc. Una història d'amor en els anys convulsos de les Germanies, firmada per Pep Castellano. Pep, bona nit. Hola, molt bona nit. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. En esta novel·la ens portes a la moreria de Castelló. Sí, la moreria de Castelló, perquè Castelló és la ciutat que m'ha acollit des de fa molt de temps. Jo soc d'Albocàsser, de l'Alt Maestrat, però des que era un xicuelo, des que estudiava batxillerat, visc a Castelló, i per tant Castelló és la meva ciutat i pensava que li devia també ficar-la en una novel·la, i això. I en esta moreria viu una xica d'una bellesa excepcional. Sí, jo dic que és la narradora, de fet, de la novel·la, no jo, diu que és la dona més bella de tota la plana de Castelló, i jo vull pensar que era així, perquè és la protagonista. Sí, però està abocada a viure en la misèria. Sí, això sí. Li toca viure en el col·lectiu més pobre i més oprimit d'aquella època, que era el col·lectiu dels musulmans, i damunt li toca ser dona, que també era el col·lectiu més oprimit del col·lectiu més oprimit d'aquella societat. Un col·lectiu que en les Germanies van ser un poc el cap de turc, ho van pagar tot, no? Eren els més febles, com sempre acaben pagant els pecats de tots. Això és el que diu la novel·la, però clar, jo no sóc historiador. Jo he llegit, per a documentar-me en el llibre, he llegit a Viciana o a Escolano o als cronistes de l'època, i clar, a mi me va copsar moltíssim una cosa que vaig llegir, crec que ho explicava Escolano, de com van assaltar els agermanats, que per a mi eren els bons de la pel·lícula, perquè en teoria eren els que lluitaven per un món millor, i això sempre són els bons de la pel·lícula, del videojoc, no? I resulta que vaig llegir allí en Escolano que els van assaltar una moreria, un poble morisc, que era Xivert, baix del castell d'Alcalà de Xivert, el castell de Xivert, de fet, hi havia un poble morisc que el van assaltar, i de la nit al matí se'l van carregar, van cremar, van passar per la pedra a tot Déu, i allò me va copsar i vaig dir, això mereix reflectir-se en una novel·la, i això, però si no n'he ben trobat, jo no vaig estar allí per saber-ho, i només m'he documentat en aquestes fonts. Una pregunta, Pep, per què els immigrants del nord d'Àfrica, que són àrabs, estan anant a viure a uns puestos on estava abans, en les nostres ciutats, on estava la moreria? Aquesta pregunta me la fas, però no te la sé contestar. Si havies investigat el tema, a Castelló, a València, a Alacant estan visquent, vivien abans els moros. No te ho sé contestar, perquè no ho he investigat, però m'imagino que és en part perquè els llocs es conserven tal qual i encara mantenen els mateixos carrers i el mateix ambient físic, me referís, el paisatge, el que és el paisatge urbà, que mantenien en aquella època, en molts casos. I m'imagino que és de fet, és un paisatge molt semblant, com a paisatge urbà és molt semblant al que ells porten del seu país d'origen. Això que has dit abans, has dit en un moment, això no ho dic jo, això ho diu la narradora, perquè la narradora és una alcavota que viu a la moreria i que, tot i que no és la protagonista, va prenent un paper molt important. Sí, de fet no viu bé a la moreria, sinó a les portes de la moreria, però està fora de la moreria. I sí, jo crec que en realitat la protagonista de la novel·la és la narradora mateix. Jo vaig voler... A mi me costa decidir qui és el que ha de narrar la història, és el que més me costa, no? Però quan tinc el punt de vista del narrador ja la cosa ja va. I en aquest cas me va costar saber si havia de ser un narrador extern, és a dir, si havia de ser jo omniscient que ho sabera tot i que ho explicara, o havia de ser algú d'aquella època. Al final me vaig decidir perquè fos esta dona la que ho explicara, perquè el seu punt de vista a mi m'interessava molt, perquè era una dona que estava a cavall entre les dues cultures que se reflecteixen en el llibre. Era una dona que a sa casa igual rebia uns que uns altres, perquè al final tots acaben al mateix lloc, a fer l'amor, en definitiva, que és el que anaven a sa casa. I en una època de guerra, a mi m'interessava un personatge que venguera justament el contrari de la guerra, que venguera amor, com a contrapunt. I al final resulta que me va anar arrossegant d'una manera, va agarrar tanta força al personatge que tot i que era la narradora, ella va intervé en les coses i parla. De fet, la seva manera d'explicar, de narrar les coses, és com un homenatge a la tradició musulmana, als contes de Mil i una nit o alguna cosa així, no? Sí, és un homenatge a tot això que has dit, però també és un homenatge als meus pares. Perquè jo m'he criat en una casa amb pocs llibres, les coses com siguen, però amb moltes ganes de narrar històries. Mon pare i ma mare han sigut grans narradors d'històries i sense voler o volent a mi m'han fet narrar històries de ben menut. I per tant és un homenatge també a ells, a aquesta manera d'explicar. Pep, tenim que acabar. Tot això te ve d'Albocàsser, eh? Me ve d'Albocàsser. Una trentena d'obres que té publicades. És una de Miranda, més premis. Sí, he tingut molta sort, la veritat. Pep, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, bona nit. Fins així la nit.